Els que us incorporeu avui de vell nou a les jornades us dono la benvinguda. Els altres també. Eh? Bé, eh, amb aquest mínim retard començarem ja la, les, les intervencions de la primera sessió dedicada a llengua i immigració. Se n'ocuparà de, de, de moderar-la eh, Marina Messeguer. Per tant, ja ella té el comandament de, de les jornades. Bé, bon dia. Ah, doncs sí, encetem les sessions d'avui amb el bloc sobre immigració i llengua. Començarà Makiko Fukuda, que ens parlarà sobre escola ètnica del Japó i de Corea a Catalunya. Jo puc Sí. Ai. Bé. Ah, sí, ja està. Ja sí. està. Ara, d'acord. Bé, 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 sí? ja està. Va, molt bé, bon dia. Eh, doncs em dic Maquico Fukuda, que vinc de la Universitat Autònoma de Barcelona i eh, soc també el membre de CUSC de Barcelona. Doncs el, a la presentació d'avui doncs, m'agradaria presentar els resultats preliminars d'una recerca en curs sobre eh, transmissions lingüístiques en dues comunitats asiàtiques a Catalunya, que són comunitat japonesa i coreana. Eh, doncs aquestes dues poblacions, la població japonesa i coreana, comparteixen els, les característiques semblants, que són comunitats procedents de l'Àsia Oriental i són poc conegudes a la societat catalana i són poc nombrosos comparats amb els altres col·lectius, a, a, a col·lectius estrangers i tenen llengües molt llunyanes del català i castellà. I a més a més, doncs, aquestes dues cultures, cultura japonesa i coreana, doncs, cada cop tenen més èxit a, a, a Catalunya, bé, bueno, no només a Catalunya, sinó també a Espanya i o potser a tota Europa. I són, són poblacions poc visibles, però existeixen les escoles ètniques a Catalunya per transmetre i mantenir a, les seves llengües d'herència. I això ens crida molta atenció. Llavors, l'objectiu d'aquesta recerca és explorar la transmissió lingüística d'aquestes dues poblacions i volem explorar concretament quins usos lingüístics fan a les famílies d'aquestes dues escoles a la llar i quins esforços fan per transmetre-la i què pensen de la transmissió de la seva llengua d'herència. Doncs, eh, en aquesta recerca faig servir el terme llengua d'herència, que és la traducció literària de Heritage Language, que soc ben conscient eh, que, que aquesta, aquest terme no és gens habitual aquí a, a Catalunya ni en context europeu, però faig servir perquè volia enfatitzar que aquesta llengua doncs, va passant d'una generació a l'altra i per tant faig servir això. I vull fer servir aquest, aquest terme en el sentit que que és una llengua que no sigui la dominant en un context social amb la qual individus tenen una connexió personal. Doncs, eh, transmissió lingüística és, un, és més aviat una, una decisió personal, però eh, normalment sorgeixen de, de les actituds o les necessitats o potser les aspiracions que tenen els pares que viuen en una situació de llengües en contacte, en conflicte hi ha molts factors influents no, a la transformació lingüística. I entre, aquest, entre aquests factors, doncs potser l'actitud dels projectors envers la llengua en qüestió o l'actitud social envers la llengua d'herència o potser l'estatus de llengües en qüestió són molt importants. Doncs, tenint, tot, tenint en compte tot això, Potser eh, Catalunya no és una condició desfavorable per al japonès i al coreà, per transmetre, perquè tant la cultura japonesa com la cultura, cat... catalana, perdó, cultura coreana tenen molt d'èxit últimament a Catalunya, i tenen molts joves que els agrada manga, anime, música, etc. I tots aquests fenòmens han donat a conèixer les seves llengües, i ha despertat l'interès per a alguns joves per, per aprendre-les. Bueno, no només joves, també hi ha gent gran, però bé. Bueno. I últimament, doncs, abans, japonès i coreà, la gent pensa però, què, és aquesta llengua i no ho coneixia gaire, però ara a nivell universitari també sí que donen classes, com, a, com, per exemple Autònoma o a la UOC també sí que donen classes, i eh, diverses acadèmies també sí que poden aprendre aquestes dues llengües. O sigui, eh, tant el japonès com el coreà doncs, ja han deixat de ser unes llengües desconegudes, sinó que, que són bastant conegudes socialment a Catalunya. Doncs, eh, per transmetre una llengua d'herència, eh, el rol de família sí que és molt important, això sí que és imprescindible, però per, per mantenir-la, l'escola també sí que té, té molt, Bueno, un, un rol molt important. I les escoles tècniques, bueno, aquí també hi ha molts termes semblants: escoles complementàries, o escoles de dissabte, escoles de comunitat, etc etc. Però eh, bàsicament el doncs jo em refereixo a les escoles autoorganitzada o potser no, eh, ofereixen un ensenyament perquè els nens que viuen fora del seu país puguin mantenir la seva llengua i la seva cultura. En el cas del japonès, eh, els nanos que volen aprendre el japonès fora del seu, seu país, doncs n'hi ha dues opcions. bueno, n'hi ha més, però són, aquestes són les bàsiques. Una és Nihon Jingako, que és l'escola japonesa, que segueixen el currículum nacional de, de Japó, o sigui que poden rebre l'ensenyament equivalent al de Japó. I l'altra opció és Nihongo Hoshu Jigyoko, com que és un nom molt, molt llarg, normalment es diu Hoshiyu-ko. Doncs aquesta escola sí que és escola complementària de llengua japonesa, o sigui que per als nanos japonesos que, que durant la setmana van a l'escola local o potser internacional, però que a cap de setmana, normalment dissabte, doncs van a estudiar japonès. I en el cas de Corea, que es pot, eh, els nanos coreans poden aprendre coreà a Hanguk Hakkyo. Hanguk Hakkyo és com equivalent a, a Nihon Jingakko, que, que és una escola coreana que segueix el, el currículum escolar de Corea i l'altre és Hangul Hakkyo. Hangul Hakkyo tradueix literalment a escola de la llengua coreana, o sigui, és, és, és equivalent a Hoshuko del Japó. <coughs> doncs, eh, abans he dit que els japonesos i coreans són poc nombrosos aquí a Catalunya. I a veure, quants són? Doncs anem a mirar les dates. Segons l'Institut d'Estadístiques de Catalunya de 2015, eh, els japonesos a Catalunya doncs, són són i 70% d'ells estan concentrats a la província de Barcelona. I de l'altra banda, els coreans residents a Catalunya doncs no arriba ni la meitat dels japonesos, són molt pocs, 921. I gairebé més o menys 70% d'ells estan concentrats a la província de Barcelona. Doncs aquests, aquestes dues poblacions tenen un perfil bastant semblant, perquè la majoria, ui, la majoria són els treballadors d'empreses de les seves respectives famílies o els autònoms amb negoci propi o els estudiants que venen a aprendre el castellà. Doncs, eh, per assolir l'objectiu d'aquesta recerca eh, vaig dur a terme el qüestionari amb els projectors dels alumnes de Hoshuko, en el cas de japonès, i en el cas de Corea, eh, amb els projectors dels alumnes de Hangul Hakkyo. I a més d'aquests aquest, projectors, també vaig poder repartir els qüestionaris eh, a algunes famílies via contacte personal, perquè són molt pocs i bueno, m'ha costat molt. Eh, en aquesta, aquest qüestionari vam preguntar eh, els següents punts, aquests quatre punts per quins motius van decidir transmetre la seva llengua d'herència, de quina manera organitzen els usos lingüístics al llarg i quins esforços fan per ajudar al desenvolupament de la llengua d'herència dels seus fills i com valoren la importància de la llengua d'herència i del català i del castellà. Perquè, però avui, com que tenim molt poc temps, només centrem els primers dos punts, els motius i els usos lingüístics a la llarga. Doncs els fulls de qüestionari van ser repartits eh, a l'hora de reunió matinal, en el cas de l'escola japon... complementària de japonès. Hi, ha, eh, hi havia 84 famílies i vaig portar 90 còpies i van tornar 52 còpies. Eh, això va ser, el contacte va ser molt fàcil perquè ja tinc molta relació amb, el, amb la població japonesa i com que sóc compatriota i també tinc fill de, que té japonès com a llengua d'herència, doncs va ser molt fàcil. El problema va ser a coreans, que com que no sóc un patriota, al principi doncs, va costar bastant, que no, no va obrir-se i tal, però al final doncs, vaig aconseguir i mitjançant una mare doncs, vaig poder repartir eh, primer 30, còpies i van tornar eh, 20 còpies. I després, a més d'això, eh, també vaig repartir els eh, 7 famílies mitjançant un contacte personal. Primer anem a mirar el perfil dels progenitors, eh, progenitors japonesos com podem veure, doncs, la gran majoria són dones. I any de naixement, doncs, excepte dos informants que van néixer als anys 80, doncs, tots van néixer entre els anys 60 i 70. I de, eh, més de la meitat dels informants ja porten més de 10 anys a, a Barcelona. Bé, he posat Barcelona perquè gairebé tothom, excepte un, una família que viuen a Girona, doncs totes viuen a, a Barcelona i més del 70% viuen a Barcelona per motius familiars. I pel que fa a formació acadèmica, doncs quasi 90% dels informants van acabar licenciatura o postgrau. Pel que fa a llengua iniciada dels progenitors, doncs, en el cas de l'escola complementària del japonès, més del 90% de les famílies són famílies mixtes. Com podem veure, eh, combinació de castellà i japonès és el més típic i després segueix a català i japonès. I també hi havia algunes famílies, bon, cinc famílies, eh, que, en què els, tots, els dos progenitors són japonesos. I també està inclòs algun, alguna família que té una altra llengua d'herència, com a la francès, àrab, italià, etc. Eh, doncs pel que fa als perfils dels coreans, eh, aquí també dones, hi ha més dones que no pas els homes, i van néixer entre els anys 60 i 70, com igual que els japonesos, i anys d'estar de Barcelona varia una mica. Doncs 40%, 40 d'ells porten més de 20 anys, alguns porten 40 anys, i l'altre, el 30%, porta menys de 4 anys. I ells viuen a Barcelona bàsicament per motius laborals i els acompanyants. I formació acadèmica, doncs, com els japonesos, doncs, gairebé 80% d'ells van acabar licenciatura o postgrau. Pel que fa llengua inicial, doncs, com podem veure, eh, això sí que és bastant diferent que en el cas dels japonesos, perquè la, els progenitors dels alumnes de, de Hangul Hakkyo, a l'escola coreana, eh, 70% són eh, les famílies coreanes, és a dir, els dos progenitors són core... eh, parlants de coreà. Eh, doncs els motius de transmissió del japonès. Doncs com podem veure en aquest gràfic, doncs els projectors japonesos van decidir transmetre la seva llengua d'herència bàsicament per a la identitat dels seus nens, que no pas el, eh, per motius pragmàtics. I això també podem veure en el cas dels coreans, per mateix motiu. Eh, que fa els usos lingüístics de la llar, eh, de família, japonesa, eh, família de l'escola complementària del japonès, Eh, entre els projectors, el castellà és la llengua, el monolingüe del castellà és el patró més comú entre ells. I entre els projectors japonesos i els seus fills, com podem veure, doncs el ús monolingüe del japonès és el patró més eh, comú. I els projectors japonesos encara que els nanos barregen català o castellà o l'altra llengua en comunicació amb els seus projectors, doncs intenta fer servir exclusivament el japonès. Eh, entre els nens, l'ús el eh, monolingüe de català és el patró més, més comú i després segueix el japonès. I això de l'ús monolingüe de japonès doncs, són de, de famílies japoneses, normalment. I també ha també estat inclosa eh, dues famílies eh, mixtes, també. Per altra banda, eh, els usos lingüístics allà dels coreans, eh, entre els progenitors de famílies mixtes que són una minoria, que hi ha només sis famílies, l'ús monolingüe de coreà és el patró més, m -m més comú. Bueno, que són molt pocs, però bueno. Eh, això vol dir que potser els els progenitors no coreans també tenen un nivell bastant alt de de coreà. I entre els progenitors de famílies coreanes, l'ús monolingüe del coreà és el patró més comú. I entre els progenitors coreans i els seus fills, doncs com en el cas de japonès, eh, l'ús monolingüe del coreà és el patró més, eh, més comú. Però el que diferència del, japonès, el del cas de japonesos és que els progenitors coreans fan servir coreà però també fan, eh, fan servir el castellà o català. O sigui que estan més influenciada per les llengües locals, que no pas als projectes japonesos. Ui. No va? No va amb això? Ah, ui, se n'ha anat. No, no he tocat res, eh? Espera. Sí, A veure. No ho sé. S'ha quedat. No ho sé. Ara, ara aquí es veu, eh? Sí, sí, aquí sí que es veu. Estàvem per aquí, ja s'estava acabant gairebé. Sí. Ara, ara, ja estàs. Sí? Mira, si pots maximitzar... Ah, sí, faig així. Sí, ja està, mira. sí? o faig això de presentació? I ara posa en format aquesta presentació. Sí, oi? Des de... Des de la diapositiva Va. actual. D'acord. Ja està. Molt bé. Eh, doncs, entre els fills... Eh, L'ús monolingüe de coreà és el patró més còmode perquè gairebé, bueno, la majoria són les famílies coreans, eh, coreanes i per això doncs, és un resultat bastant, bueno, no és gaire estrany, i en comparació a les famílies japonès, ai, famílies d'escola complementària de japonès, doncs l'ús monolingüe de llengua local doncs és molt, molt, des, eh, molt menys que, que, que no passa als japonesos. Doncs, Bé, bueno, ja acabo. Eh, doncs fins ara hem vist els, els usos lingüístics entre els diferents membres de les famílies, però quan, quan està tots els membres de la família, estan junts, presents, doncs quina llengua fan servir? Doncs vas preguntar també sobre la llengua comuna de la família. I famílies de l'escola de... complementària del japonès, doncs, quasi meitat de les famílies tenen castellà com a llengua comuna i les famílies de Hangul Hakkyo, doncs, eh, coreà sol o juntament amb el català o castellà, doncs, funciona com a llengua comuna. bueno, conclusió molt ràpidament. Eh, com que és, com he dit abans, és una recerca en curs i bueno, que tenim només resultats preliminars, de moment podem dir que la transmissió del japonès i de Corea a Catalunya doncs, és bastant exitosa. I les escoles poden tenir un rol significatiu en la transmissió d'aquestes llengües i els nanos no necessàriament són competents en aquestes llengües però com a mínim les escoles ofereixen als nens un entorn en què poden aprendre la seva llengua d'una manera sistemàtica i també incorporen l'aprenentatge d'aquesta llengua a la rutina dels nanos i de cara al futur doncs, bueno, que era explorar més de la situació, aquesta situació i he de realitzar entrevistes també i m'encantaria identificar els factors que afavoreixen i impedeixen la transmissió d'aquestes llengües en un context bilingüe com a Catalunya. Això és tot, moltes gràcies. Molt bé, gràcies. Ara, Paquita Sant Vicent ens parlarà sobre dones d'origen immigrant a les AMPA. Tens aquí? Aquí. Bé, la, la presentació es titula Dones d'origen immigrant a les AMPA, noves mirades, reflexions, reptes i oportunitats sobre la interrelació lingüística entre famílies, fills, escola i comunitat. És un títol molt llarg, com que tenia molt temps, ho diré tot amb el títol, i així més o menys. Gràcies, bon dia. Bé, la, el que jo volia presentar avui és... Espera, que poso això... Espera, un segon. És... Sí, d'acord. Vale. És, uns eh, quants resultats, unes reflexions sobre eh, una, una investigació, acció, és a dir, que estem fent a Lleida... I per entendre-la, probablement, jo us volia explicar una mica les motivacions i els antecedents i, com, i de què, una mica, en quin context. Jo sempre explico que jo tinc tres observatoris fantàstics, que són el meu àmbit universitari, soc associada a professor de Sociologia a la Universitat de Lleida, membre d'un grup de recerca sobre Sociologia, Societat d'Educació, Cultura i Salut, per tant, aquest és un observatori interessant. Les aules d'ensenyament de llengua catalana del Centre de Normalització Lingüística, soc la directora i professora també tècnica i dono classes de català les sortides, no les entrades, però sí les sortides d'algunes de les escoles en les quals treballem i en ocasions, al llarg del curs, faig de voluntària a fills filles de secundària amb reforç de llengua i literatura. Filles, majoritàriament filles, també és curiós, de dones d'origen migrant i també és curiós que siguen índies, pakistaneses i sobretot marroquines. Per tant, de tot plegat, aquesta recerca s'ha d'incidir doncs, en aquesta mirada tot plegat entra a dins d'una recerca que va començar el 2012 en l'equip de treball, en el qual vam fer algunes publicacions. La del 2012 és un estudi sobre... M'he deixat que el meu àmbit és microàmbit, és llei de ciutat. Volem ampliar-ho, però de moment és llei de ciutat vam fer una primera investigació sobre l'associacionisme d'immigrants per la qual vam descobrir que, curiosament o no tan curiosament, a Lleida Ciutat no hi havia associacions de dones d'origen immigrant. Probablement no, curiosament, l'any 2013 neix la primera associació de dones potents de dones marroquines immigrants eh, feministes amb les quals són les que estem treballant ara. Per tant, per no allargar-me i entrar amb el, més amb el tema, fixeu-vos que des d'aleshores una mica el que, o bastant el que, estem, el que estem fent és analitzar de quina manera les dones d'origen marroquí i per extensió també el que intentarem fer ara és les dones d'origen immigrant en general, sobretot marroquines i llatinoamericanes, com se visibilitzen, com se socialitzen, quines són les relacions amb la família, els fills, etc. perquè partim de la base de que això és el que estem fent ara partim de la base de que eh, les dones hi ha un element important que és el gènere i l'origen immigrant i el paper de les dones és fonamental sobretot el paper de les dones marroquines per la història en què en que en ca carre, carre, carreguen com a capital cultural i capital social i sobretot el valor que elles més que algunes altres eh, comunitats culturals de les que tenim a la ciutat té el pes que tenen doncs, el valor de l'educació i el compromís que tenen amb l'educació també hi ha la integració lingüística dels seus fills i filles. Per tant, he volgut sintetitzar una mica per tot aquest tema. Clar, eh, bàsicament, l'anàlisi eh, de la meu, nostra preocupació, de la meva preocupació, és que hi ha un element aquí eh, fonamental, important, tant per l'educació com per la integració, que és la comunicació, i bàsicament el coneixement de la llengua catalana, i aquest és el nucli en el qual nosaltres o jo personalment estem basant aquestes, aquestes recerques. És una investigació acció, de les que jo en dic de la trinxera quotidiana, amb tot el carinyo, aquestes que són tan apassionants, metodologia qualitativa, bàsicament, en entrevistes, i a partir del curs 16-17 volem sistematitzar què està passant en totes les ampes, des de les escoles Bressol, eh, a la ciutat, i també, si podem, doncs, amb alguna altra població. Bàsicament, per a fer quatre flaixos, aquesta és, segons les dades de l'IDESCAT, la població eh, global de la ciutat de Lleida, segons dades del 2015. Com veieu, tenim una població de 138.000, pràcticament 140.000 habitants, de les quals 26, prop del 20%, 19,5% són eh, estrangers. M'interessa sobretot una dada, eh, treballem bàsicament doncs, amb dones, de les 138.000 i escaig de la ciutat, eh, més de la meitat, més del 50% som dones. I d'aquestes, pràcticament el disse, cent són eh, dones d'origen estranger. Per tant, fixeu-vos que el volum, fixeu-vos si val la pena eh, estudiar què és el que està passant, quin és el paper, quin és el poder de les dones que tenim doncs, a la ciutat que estan tirant endavant els escenaris també educatius als seus fills. Fixeu-vos també, aquesta molt ràpidament, m'he centrat doncs, en el Marroc. Del total, fixeu-vos que tenim eh, un 18% digues, sobre el total de població estrangera, per tant, per a nosaltres és una de les poblacions majoritàries. Hi ha poblacions tant de dins del Marroc, de capitals del Marroc, com també eh, un element molt important a l'hora d'analitzar de poblacions, de, po de pobles de muntanya del Marroc. Per tant, això ens configura una població de dones, sobretot marroquines, eh, amb molt poca alfabetització, o sense, en cap llengua, sense estudis, però també alhora una població fantàstica de dones eh, en estudis mitjans superiors, que són les que estan a les associacions les que estan doncs, al capdavant justament d'aquestes ampes. Ui ui, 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 no pas per casualitat. Pensava, vale. Bé, bàsicament, eh, què és el que hem estat estudiant? De nosaltres tenim doncs, a, la, a la ciutat, com en altres llocs, un diferents, eh, el mapa escolar dividit en diferents blocs. Un important, que és una concentració d'escoles en població majoritàriament d'origen immigrant, no fills immigrants, fills ja nascuts aquí, però de família d'origen immigrant, per tant això té un condicionant socialitzador important, i eh, el que hem observat amb els treballs que fem en la FAPAC, etcètera, amb què, a mesura que eh, les ampes o les, a la mesura de que les persones de la ciutat eh, canvien, de, acaben els estudis, etc etcètera, etcètera el, la composició de les ampes es va desplaçant molt lentament, evidentment, des de persones autòctones a persones, òbviament, de les que conformen la població d'aquestes escoles. Concretament, estem treballant i hem estudiat dos eh, que en un moment determinat ens van, eh, bé, ens van donar, ens van interessar per analitzar, que són les dues escoles que tenen un percentatge majoritari d'alumnes d'origen immigrant al voltant d'un 80-90%, en què, per desplaçament de les famílies autòctones, quan acaben l'escola, quan canvien el nen de l'escola, deixen l'AMPA, òbviament, és un procés natural, i aleshores aquestes ampes eh, han quedat eh, totalment composades per persones d'origen immigrant. Dones, totes, marroquines i argelines, totes. Per tant, absolutament significatiu i molt interessant d'analitzar. No vol dir que les escoles siguin totes de nens d'origen marroquí, no és cert, hi ha de tot, també hi ha catalans, alguns, molt poquets però és molt interessant d'analitzar com les dones, aquestes dones, també les que el 2013 organitzen l'associació Hawà, una associació d'empoderament fantàstica amb una revista única a Catalunya en català i àrab, etc., són les que estan, d'alguna manera, dirigint doncs, aquestes, aquestes entitats amb totes les oportunitats que tenen. El perfil el teniu aquí, més de set anys que són aquí, en diferents edats, amb dos, tres fills, implicades, això és interessant, socialment i associativament, no només en les seues associacions, sinó en associacions també de la ciutat normals dels barris, musulmanes, etc etc. Ja, acabo. Per tant, què és el que ens diuen, què és el que, eh, què és el que cal, quines són les noves mirades de les noves necessitats diferents com a dones, el seu propi apoderament. Um, jo no analitzo només perquè sí les dones marroquines, musulmanes, sinó perquè tenen una càrrega de condicionants d'origen que les fan ser vistes i ser tractades de manera, diguem-ne, diferent del que pot ser una persona romanesa, fins i tot una dona llatinoamericana, per, uh, per qüestions òbvies una persona marroquina que sense formació no es pot comunicar ni en català ni en castellà, se comuniquen entre elles, evidentment, els seus idiomes, per tant, hi ha tots uns condicionats afegits als dos elements, ser dona i ser marroquina, interessants a tenir en compte. Per tant, apoderament, autonomia i reconeixement social és el que demanes, és el que estan treballant com a mares, un element per a mi cada vegada més fonamental com un argument per treballar el coneixement de la llengua, que és l'educació dels seus fills i filles, el gran valor que atorguen aquest paper de transmissor de guardiana o de guardianes de l'educació dels seus fills i filles per ara i pel futur i, evidentment, el gran valor que atorguen al coneixement de les llengües oficials, al català en particular i també, òbviament, a les seues. Aquest és per ell és un element important. Com a responsables d'AMPA, molt interessant, evidentment, la gestió, Perdó, la gestió dels temes d'AMPA, d'acord? ¿vale? El circuit és el coneixement mutu i molt més interessant des de la mirada en què nosaltres ens ho mirem, que és les seues relacions amb els pares de l'AMPA. La necessitat comunicativa, és a dir, analitzar les relacions internes dels pares a dins de les escoles és realment interessant, analitzar la relació professors mares Pares, en hores de tutoria, en hores de pati, en hores d'entrades a escola, en hores de sortida a l'escola, és realment interessant. I analitzar també les relacions, quan hi ha autòctons, quan hi ha diferents comunitats en una escola, quan van a buscar les nens a l'escola, és a dir, és realment interessant. Per tant, tot plegat hi ha un element fonamental que cal, que no està resolt, que és la necessitat comunicativa des del punt de vista lingüístic i des del punt de vista també intercultural. Una de les dones em deia, ostres, que jo no sé, algú m'hauria d'explicar com tractar les famílies índies. L'escola no ho sap, jo tampoc. Bé, per tant, també hi ha, lògicament, aquesta mirada de, a mi, jo demano que em tractin d'una manera, jo hauria també d'emprendre com. Per tant, diguem que hi ha un element molt interessant a treballar aquí, és des de la comunicació el tema intercultural. Um, va molt ràpidament, això trenca estereotips. Um, hi ha un element interessant que són les relacions lingüístiques fora de l'aula en castellà, molt important d'analitzar les dificultats de comprensió fonamental de les dones, no pas poques, no les tenim quantificades, jo no les he trobat a les estadístiques, hi ha només dades generals de dades de fa 3 o 4 anys a nivell general de l'IDESCAT, no hi ha dades parcials perquè els cens no surten, per tant hi ha un element afegit molt important que és la quantitat no petita, intuïtivament parlant de dones que no tenen estudis, que no estan alfabetitzats en la seva llengua, ni en català ni en castellà. Les oportunitats, molt ràpidament, ja acabo ja, si bé, no, bé, sí, sí. si no, la pobra. Vale. És a dir, evidentment, l'AMPA per a nosaltres és una oportunitat, és un motor. La relació AMPA, direcció, escola, professorat, eh, és un element motriu important per fer, per convertir aquest espai a escola, no només un espai per a allò que que sempre doncs, han, han fet, que és la integració dels fills en l'àmbit d'escola és un espai absolutament fonamental i pendent des del meu punt de vista o encara falta molt per ser també aquest espai d'acollida, d'educació, d'això, no?, introducció dels pares a la competència lingüística, sobretot perquè tenen allí el seu valor més preuat, que és l'educació dels seus fills. I aquest en aquests moments, quan no es troba feina, quan hi ha diferents dificultats socials, l'element valor, fills, progrés, integració, etcètera, és fonamental. I els fills, t'ho diuen, amb altres recerques que no venen al cas, que troben a faltar, quan són petits, aquest suport que els seus pares i mares, sobretot les mares, els pares tenen un altre rol, no ho oblidem, com a mínim en aquesta comunitat, no els han pogut donar. Bàsicament, per tant, incideixo doncs, en aquest tema, per a mi és fonamental aquesta, aquesta, aquesta relació l'acollida en el si de l'escola per a l'escola, les famílies d'origen migrant, té una, té una incidència en els usos de la llengua adults en la comunitat i també entre els fills i filles, aquesta és la qüestió que estem estudiant. Mm, i, vale, doncs aquí ja se a... bàsicament, doncs, ho podríem... Hi havia una altra pantalla, però ho podríem deixar aquí. Bàsicament, doncs, és... Bé, si vols dir l'última... No, no, bàsicament l'última és el que és, és, a dir, volíem, volíem fer que és... Eh analitzar, és a dir, anar més enllà i analitzar ja. Acabo amb això. És a dir, estudiar la composició des de les escoles Bressol, és a dir, és una qüestió, és a dir, que no tenim, no tinc feta i la que l'emprendrem aquest curs vinent, totes les ampes des de les escoles Bressol, cada vegada doncs, hi ha més famílies d'origen immigrant, que estan portant els, els, els seus fills a les escoles, és a dir, volem veure en quins segments de la situació de les AMPEs se concentren les persones d'origen immigrant, no només les marroquines, que en aquest moment són les úniques que hi ha. I aleshores, finalment, l'objectiu de tot plegat és, és el final, com a mínim, com a intenció. Hi ha, és un fet que hi ha un percentatge de segregació escolar per raons d'origen, el que volem intentar és que aquest no comporti a dir, un escenari d'usos lingüístics sense català, és a dir, fora de l'aula, en el qual la dicotomia útil, no útil, necessari, no necessari, determina doncs, els usos. I, evidentment, eh, per a nosaltres fonamental és que totes aquestes famílies, com a gran també d'elles i dels seus fills, siguin competents tant com necessitin en català. Ja. Bé, gràcies. Uh, ara és el torn d'Adelina Llanos. Hola. ¿Tens el powerpoint aquí? Sí. Ah, okay. Tanca, tanca. La seva presentació es titula Actituds lingüístiques en un context multilingüe i multicultural. El cas dels estudiants autòctons i immigrants a Catalunya. Bon dia. Eh, avui us puc presentar els resultats de la meva tesi doctoral sobre actituds lingüístiques de l'alumnat autòcton e i immigrant en Catalunya. Pues, como ya, ya se sabe, uh, Cataluña ha recibido una gran cantidad de población inmigrante en las últimas décadas, lo que se ve reflejado a nivel educativo, donde el año 2014-2015, gracias, a uh, 12,4% del total del alumnado escolarizado en Cataluña es de origen inmigrante, por lo cual es importante analizar las actitudes que este colectivo tiene teniendo en consideración que las actitudes juegan un papel muy importante en la adquisición de lenguas y en la integración sociocultural de estos niños. Me gustaría destacar el hecho que el término de actitudes lingüísticas se usa como un concepto paraguas que incluye varios tipos de actitudes, actitudes hacia una lengua, actitudes hacia los hablantes de una lengua, actitudes hacia el aprendizaje de lenguas. Por lo cual también se puede identificar tres grandes líneas de investigación en la literatura y nuestro estudio se posiciona en la línea de investigación centrada en la evaluación de una lengua originadas en los trabajos de Sharp y Baker en Wells que normalmente se investigan a través de cuestionarios. Pues, como decía, nuestro objetivo ha sido analizar las actitudes hacia el catalán, castellano e inglés del alumnado inmigrante autóctono de secundaria y el cambio de estas actitudes en un periodo de dos años. Hemos, hemos propuesto describir esas actitudes y el cambio, analizar la influencia de varias variables sociodemográficas y psicológicas y determinar cuáles de estas variables son las más influyentes. Todo esto haciendo una comparativa entre el grupo inmigrante y el grupo autóctono. Para llevar a cabo estos objetivos, hemos realizado dos estudios. En el primer estudio hemos contado con 1.173 estudiantes de 10 institutos de Cataluña. De estos, 500 eran autóctonos y 673 eran de origen inmigrante. Dos años más tarde, hemos contactado otra vez con 72 de los alumnos inmigrantes para ver cómo han evolucionado sus actitudes en este tiempo. Hemos usado varios cuestionarios, uno de actitudes con tres escalas, una escala para cada lengua. Cada escala tenía 10 preguntas dicotómicas y la puntuación total varía entre menos 10, que significaba una actitud desfavorable, a más 10, una actitud positiva. También hemos preguntado sobre el uso del catalán, del castellano y de la lengua propia en siete situaciones. Uh, Varias, incluyendo qué lengua usan con sus amigos en la escuela, fuera de la escuela, qué lengua usan para mirar la tele, en qué lengua usan los, uh, están leyendo, usan el Facebook, los medios estos sociales de social networking, y la puntuación total también varía de cero, que significaba un uso que no se usaba la lengua, a tres, que era un uso muy frecuente. Hemos aplicado dos pruebas de competencias lingüísticas de catalán y de castellano. Cada prueba tenía 10 subpruebas y la puntuación variaba entre 0 y 10 uh, puntos. Y al final. Baja. Voy Pero también. No <laughs> técnicas, ¿eh? uh, una encuesta que para recoger datos sobre su género, la edad, el tiempo de estancia, el área de origen y las auto ¿Se identificaban con Cataluña, con España, con su país de origen? No, no quiere, ¿no? No responde. No sé si, si tenemos... Antes avanza arreglaba ¿eh? pero ahora parece que no. <laughs> That about it. Bueno, es uh, well, un poco que... Bueno, estas serán un poco las variables que hemos recogido con la encuesta. Y para analizar estas variables, pues como decía, nos interesó el efecto principal de cada variable en las actitudes. Pero también hemos comprobado si este efecto estaba moderado por el origen, inmigrante o autóctono, y por la área de origen en el caso de los inmigrantes. Para analizar todo esto, hemos aplicado varias técnicas estadísticas en función de si las variables eran categóricas o cuantitativas. Y entonces, los resultados. Esta tabla es un poco agobiante porque hay mucha información es un poco como un sumario lo que me gustaría destacar de aquí como se puede ver uh, las celas ver, sí es que em fa tocar tocar o aire FC. Mayúscula fesing um, espera bueno, la idea era que lo que era en rosa eran efectos significativos, en amarillo eran efectos no significativos. Y se puede ver que el área de origen que se encuentra en esta columna, por cada lengua, no, no modera el efecto de estas variables. Y a continuación voy a presentar unos datos más importantes, no todo, porque si no vamos a tardar mucho. Lo más importante son las diferencias entre inmigrantes y autóctonos. Se puede ver que los inmigrantes tienen actitudes muy favorables hacia el castellano y menos favorables hacia el catalán, mientras que la, los autóctonos muestran uh, unos patrones contrarios. Su lengua preferida es el catalán y la menos favorable ven el castellano. Por el grupo de inmigrantes hemos hecho una comparativa en función del área de origen. El colectivo latinoamericano se destaca por ser el con las actitudes hacia el catalán menos favorable y más positivas hacia el castellano. Lo que es interesante es que lo, el alumnado que proviene de África y de Asia tienen actitudes más favorables hacia el catalán que el castellano. Bueno, en función del género, las chicas siempre tienen actitudes más positivas hacia las lenguas, por todas las lenguas, indiferente y... Y de su origen. Ay, otra, no, otra vez no quiere. Las <laughs> máquinas sí, nos relevan. A ver, Mayúscula, Sí, sí, em sembla que és la parella, el problema. No, Tenim alguna alternativa. A veure. Ja havíem de mirar-ho, perquè si sí. tot el dia... Quina era la diapositiva? On estaves? Un poc massa bé, va. Mira, fes-ho aquí amb... És es que es va repetir. És Cada... es que hi ha un moment en què no... Ja no... Sí, no, no ens fa cas. Bueno, es interesante ver uh, la relación entre el uso de catalán y las actitudes y se ve que hay una relación positiva entre el uso de catalán y las actitudes hacia el catalán en el sentido con cuanto más se usa el catalán, las actitudes hacia el catalán son más positivas, pero al mismo tiempo las actitudes hacia el castellano son menos positivas. Y en el caso del castellano no hay una relación significativa entre el uso del castellano y las actitudes hacia el catalán, solo hay una influencia del uso del castellano hacia las actitudes hacia castellano, que es un poco lo esperado. Por la autoidentificación con Cataluña encontramos resultados similares. Con cuanto más los alumnos se identifican con Cataluña, tienen actitudes más favorables hacia el catalán. Pero menos favorables hacia el castellano. Y lo mismo pasa con la autoidentificación con España, con cuanto más se identifican con España, más favorables las actitudes hacia el castellano, pero menos favorables hacia el catalán. Lo que nos interesó también, además de ver el efecto individual de cada variable, es poner todas estas variables en una ecuación de regresión para ver cuáles son que tienen más peso en determinar las actitudes. Se puede ver que los modelos funcionan mejor por el colectivo autóctono que por el inmigrante. Por ejemplo, uh, el modelo que predice las actitudes hacia Catalán explica el 51% de, de la varianza de esta variable, mientras que el mismo modelo explica solo el 27% de las actitudes hacia Catalán de los inmigrantes. Um, lo que nos dice que por los inmigrantes debemos encontrar y definir unos modelos más adecuados porque los que funcionan por los autóctonos no tienen el mismo poder de explicar las actitudes de los inmigrantes. Y también es muy importante ver que de todas las variables que hemos analizado, las más influyentes fueron los usos lingüísticos y las autoidentificaciones. En cuanto al segundo estudio, Hemos notado una mejora de las actitudes hacia el catalán en los dos años, pero las actitudes hacia castellano y las hacia inglés se han quedado estables, no, no han cambiado. Y de todas las variables que hemos analizado, la única variable que ha tenido alguna influencia en el cambio de actitudinal ha sido el uso del catalán con cuanto más usaban el catalán, pues más han mejorado las actitudes de, de estos niños inmigrantes. Y pues como conclusión, es interesante ver que um, estas variables tienen un efecto más fuerte en el caso de los autóctonos, en los casos de los inmigrantes sí que tienen una influencia, pero esta influencia es más débil, entonces es necesario investigar más variables que podrían ser adecuadas. Y también tomar en cuenta que todas las medidas que se han aplicado hasta ahora, que han sido pensadas por la población homogénea castellano-hablante para que aprendan el catalán, no funcionan de la misma manera por la población inmigrante, pero a nivel internacional. Y debemos encontrar unos modelos más adecuados. Y también es interesante ver esta relación competitiva entre el catalán y el castellano, porque hemos visto que hay... Um, Relaciones negativas entre el uso del catalán y el uso del castellano, las identificaciones con España y las actitudes hacia el castellano. Y es un poco fomentar que un multiculturalismo, que las dos lenguas pueden ser aprendidas y que no es necesario saber solo una o la otra, que las dos son importantes. Y también uh, el hecho de que hemos encontrado una mejora en la actividad catalán nos indica que um, las medidas implementadas funcionan, solo que se necesita hacer un poco más para que esta mejora que hemos encontrado es bastante pequeña para ampliar um, el cambio actitudinal. Bueno, muchas gracias por la atención. Bé, moltes gràcies. Ara parlarà Josefina Carrera Sabater, però esperarem un minut a fer el canvi d'ordinador. Sí. Ho tens amb un llapis? Ah, perfecte. Segur que vol connectar el wifi, l'usuari és Jornades, de minúscula, i la senyora és 1907, números, 10... Està engegat Un moment, un moment. Sí, no, no, tranquil·la que no. Ara no compta D'acord.

no, res, estem... no mort. Així podeu anar pensant tuits per piular.

que hi ha fonts fonètiques i sembla que amb el canvi d'ordinador no surten. Sí? Bé. Bé, doncs, eh, Josefina Carrera Sabater eh, ens farà la presentació titulada El català dels adolescents lleidatans en contextos multilingües de la producció a la percepció de vocals. Bé, moltes gràcies. Um, avui el que... Avui el que volia presentar és un estudi que va començar fa tres anys um, i com ha evolucionat um, al llarg d'aquest temps. Um, primer vaig començar analitzant la producció d'adolescents multilingües que, que vivien a Lleida. Jo no us parlaré de la immigració perquè la Paquita ja us n'ha fet una, una extensió supergran i jo em quedaria molt curta. Si em permeteu, com que no es veuran les fonts fonètiques, doncs passo el PDF i aniré fent així. El que volia era analitzar les vocals tòniques d'adolescents que estaven seguint l'ESO i el batxillerat i que tenien com a llengua 1 el català, el romanès i l'àrab. Per què volia comparar tres, aquestes tres llengües? Doncs des d'un punt de vista de la població, a Lleida hi ha una part important d'estrangers de, que provenen de Romania i del Marroc. I, a més a més, l'inventari vocàlic del català, de l'àrab i del romanès és bastant diferent. Aquí teniu una mostra, aquí teniu el quadre, el trapezi de vocals del català, del Lleida Tant, teoria, tenim les vocals mitjanes obertes i tancades, aquest és el del romanès, fixeu-vos que ja no tenim vocals mitjanes obertes i a l'àrab no hi ha les vocals mitjanes obertes ni tancades. Per tant, m'interessava veure què passava amb això. Les hipòtesis, és que, la primera hipòtesi és que hi havia d'haver diferències en la realització de les vocals E oberta i O e oberta en lleida tan o parlants que tenien diferents llengües U i que aquestes diferències s'havien de veure modificades per factors socials com la llengua primera, el gènere, els anys de residència a Lleida i les llengües d'ús a casa i amb els amics. Com els vaig comparar? Uh, vaig agafar 39 estudiants de l'Institut Joan Oro de Lleida i del Col·legi Episcopal que tenien entre 12 i 17 anys i que tenien el català, el romanès i l'àrab com a llengua 1. Quines tasques van dur a terme? Doncs primer una lectura en veu alta de logòtoms en una frase portadora com, com era aquesta que teniu aquí. La mar diu en context consonàntic simètric, per exemple, sis, sas, ses, etc. quan vol la lectura en veu alta d'un conte, i aquí vaig analitzar les vocals que estaven en síl·labes accentuades, i després una entrevista semidirigida en què vaig analitzar les vocals en síl·labes accentuades de les parts de les narracions, perquè era molt llarga. I finalment vaig fer una entrevista sobre els usos lingüístics. En total tenia unes 7.000 vocals, més o menys. Les variables lingüístiques eren les, els formants de les vocals, les distàncies entre els F1 i els F2 de les vocals, la durada i el context consonàntic adjacent. Les variables socials eren la llengua 1, el gènere, els anys de residència i les llengües d'ús a casa i amb els amics. L'anàlisi es va dur a terme amb el programa Prat, vaig normalitzar els formants, les durades i vaig fer anàlisis multifactorials i escalament multidimensional. Els resultats, aquí els teniu. Um, teniu el primer gràfic, els resultats dels logòtoms, el segon, els dels mots en lectura d'un conte i el tercer, en l'entrevista. El català està representat de color blau, el romanès verd i l'àrab roig. Fixeu-vos, els logòtoms, les vocals es, teniu es obertes i es tancades, del romanè, ah, perdó, de l'àrab i les tancades del català romanès i l'àrab, tot és en un mateix espai, podríem dir, i el mateix pas amb les os. I aquest patró es va repetint tant en la lectura del conte com en l'entrevista. Jo em fixo sobretot en la dimensió F1, que és la que està diríem, relacionada amb l'obertura de la vocal. Com a observacions generals, vaig... s'observa, tal com veiem aquí. Fixeu-vos, les is estan més o menys en el mateix punt, les us estan similar, les as també. El que està més esbiaixat són les vocals del mig, les del centre. Per tant, les vocals de Lleida Tà, i més per parlants amb L1, català, romanès i àrab, són força similars, excepte les vocals mitjanes, E i O. Aquestes diferències es troben justament en l'eix de l'F1 que té a veure amb l'obertura, tal com us acabo de dir. I després, les distàncies entre aquest F1 d'obertura de les vocals entre les parelles de E tancada i oberta i O tancada i oberta en català són més acusades que no pas en les altres llengües. També vaig observar que les dones i els homes analitzats presenten actuacions diferenciades segons cada L1. Les dones en general tenien les vocals una mica més obertes, així grans trets, també hi havia la constància que els anys de residència a la ciutat de Lleida no eren rellevants i que els usos de la llengua catalana sí que eren importants. És a dir, els adolescents que tenien l'eleu romanès o àrab i que parlaven amb, tenien els amics catalans i parlaven en català tenien unes vocals es i os obertes que s'acostaven a les dels catalans. Això em va portar a fer-me una, una altra pregunta que és, diríem, la segona part, l'ampliació d'aquest treball. No? Com estan percebudes aquestes diferències pels lleidatans. No? Clar, el, que, el que volia no era, no era saber com els immigrants percebien aquestes vocals, sinó com els lleidatans percebien aquestes vocals emeses en aquests tres, des d'aquestes tres llengües de, punt de partida. Llavors, partint del marc teòric d'estrany, que diu que les llengües es poden percebre els, els, els sons, els fonemes, es poden percebre des d'un punt de vista fonètic o fonològic. Si les percebem d'un punt de vista fonològic, només tindrem en compte la categoria gran no? i ens fixarem si això és una A, una E, una I i ja està. Si les percebem des d'un punt de vista fonètic, tindrem, tindrem, ens adonarem d'aquestes petites diferències que hi ha en la producció d'aquestes vocals. I a mi m'interessava saber els lleidatans o alguns lleidatans com ho feien. Va? Per això vam dur a terme un test de categorització lliure en col·laboració amb Cíntia Magnen i Pascal Gallar de la Universitat de Tolosa. Aquí vaig agafar 21 estímuls procedents d'aquests logòtoms de lectura que us he presentat abans, va? de dones, només vaig agafar dones, perquè d'homes, com que eren adolescents, hi havia nois que havien fet la muda, n'hi havia que no, i allò era un caos. I vaig dir, saps què? Anem tirant per les dones, que serà més fàcil. Aquest és el motiu, eh? Llavors vaig agafar set vocals del català, set vocals de l'àrab, és a dir, tot era català, però la procedència, no? Set vocals procedents de l'àrab, set vocals procedents del romanès i set del català. I el context, només un context, per no embolicar-nos, no? I hi havia consonant S davant i darrere, sis, ses, ses, sas, sos, sos, sus. I aquests eren els estímuls que sentien. I aquí baix els teniu tots representats. Com, com vam escollir? De, de cada dels logòtoms, cada lectura de frase o cada frase s'havia llegit tres o quatre vegades. Llavors vam anar escoltant tots els logòtoms, un per un, i vam veure, bé, després també mirant-ho acústicament, quins eren els que podien ser els exemplars, els models més representatius de totes aquelles formes que s'havien dit i en aquella llengua. O sí, en aquella llengua d'origen. Qui va fer? Qui, qui va ser el jutge? Van ser 21, 21 estudiants de la UDL que tenien entre 19 i 29 anys. Van resultar ser 16 dones i 5 homes, això va anar com va anar, perquè va, es podia controlar gaire, i el català era la llengua predominant. Mm. Aquest era un programa que es presentava els estímuls a la pantalla i estaven numerats de l'1 al 21. I quan tu miraves la pantalla veies números que estaven ubicats en un racó. Llavors tu podies arrossegar aquests números i els podies, aquestes xifres les podies ubicar en qualsevol lloc. I els les podies sentir tantes vegades com volguessis. Eren ordinadors portàtils per cada per cada informant i anaven amb cascs. Què es demanava? es demanava als informants que agrupessin les vocals que sentien, amb la consigna que els estímuls agrupats serien considerats similars. Només hi havia aquesta consigna i que només es fixessin en les vocals. Clar, no, tot, no tots els estímuls provenien de la mateixa dona, perquè ja us he dit que eren els estímuls representatius de cada grup. I per tant, aquí hi havia diferents, però van procurar que la intensitat fos la mateixa, que la, vagi que fossin bastant similars en aquest punt i que ells es fixessin només en les vocals. Els jutges, els jutges oients no els van tenir límits per a la quantitat de vegades que van sentir els estímuls ni en la durada de la tasca, o sigui que si si volien estar tot el matí ho podien fer. Però no ho van fer, eh, van anar bastant ràpid. La tasca es va dur a terme al laboratori Pere Bernils de la Universitat de Lleida i la interfície informàtica utilitzada és aquesta que teniu aquí, que es troba a Gallar 2009. L'anàlisi. L'anàlisi l'anàlisi dels resultats la vam dur a terme mitjançant el mètode FAST. que Diríem que FAST el que fa és una, una anàlisi de correspondències múltiples que permet proposar una representació dels objectes i de, de categories en dues dimensions. I aquestes categories no, les, no sabem quines són. I ens les diuen els informants. És a dir, mirant una mica els criteris que, ells, que els, els informants, els jutges, han utilitzat per classificar les vocals, això ens permet buscar com amb dos eixos, quins són els paràmetres més freqüents. I això ho podeu veure en aquesta, en aquesta gràfica d'elipsis. De, de, de Llavors, aquí tenim dues dimensions que no sabem què són, però intuïm el que són, perquè fixeu-vos que aquí això és el trapezi invertit, el trapezi, per tant, ja podem intuir què, què és això. No? Però jo no voldria que poséssiu l'atenció en això, sinó en això que us diré ara. Fixeu-vos, això és sis. 6 és l'estímul 6. I aquí teniu l'estímul 6 d'àrabs, de romanesos i de lleidatans, tot gairebé en el mateix espai. El mateix li passa al sus, el mateix li passa al sar i el mateix li passa al ses, amb veu oberta. O sigui, que diríem que aquestes quatre vocals eren percebudes com fonològicament, recordem allò que us he dit abans, no? Com es podien percebre? Doncs eren percebudes fonològicament, com categories. En canvi, les es tancades, fixeu-vos quina distància hi ha entre la primera i l'última. Estaven com molt separades. I aquí, a les os, això ja és el caos absolut, perquè tenim os obertes i os tancades, tot que no sabem com, com, com classificar-ho. No? Per tant, la primera conclusió d'aquest treball és que els oients lleidatans, aquests que hem, que hem analitzat, no podem fer una generalització perquè ja us dic, són pocs, no? però en perceben I-U-A-I-E oberta d'una manera fonològica i O oberta o tancada i E tancada d'una manera fonètica. I entenem que és a partir d'aquí, d'aquestes percepcions més fonètiques, que entra la transferència de la llengua U damunt d'aquesta segona llengua, tercera llengua estrangera, el que sigui. No? Bé, aquesta és la primera part i caldrà una mica més de recerca per, a, per continuar validant aquestes observacions. De moment us dic això. Moltes gràcies. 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 Ara és el torn de Maria Sabater del Mau. Obert, eh? ah, posa, posa, sí, sí, A veure si no se'ns penja. Doncs Maria Sabater Dalmau eh, ens parlarà sobre ganesos sense sostre a Igualada. Bé, em, se'm sent? Sí. Molt bon dia de nou. Sí, no? Se sent bé? Sí, potser ha costat una mica més. D'acord. Gràcies, Marina. Eh, uh, benvinguts de nou. Eh, molt contenta d'estar aquí compartint tal amb els grups de recerca de llengua i immigració que sempre et posa al dia de la recerca que s'està duent a terme eh, com comentava la Marina soc de la Universitat de Lleida eh, faig recerca dins del Departament d'Anglès i Lingüística en el cercle de lingüística aplicada que no sé si coneixeu llavors eh, avui us volia fer una breu pinzellada sobre una recerca que en les últimes jornades, en les segones jornades, era molt incipient i que avui ja podem dir que ha estat eh, finalitzada. I, tal com deies, eh, sobre el títol, aquesta recerca anava sobre les pràctiques i les ideologies lingüístiques en de la llengua catalana per part de la població migrada. En particular, per part de... bueno, més concretament, eh, per part d'un grup d'homes d'origen ganès que van estar treballant al sector tèxtil a Igualada i que de sobte el 2008 es van trobar sense feina, sense subsidi, sense pis per compartir, sense sostre, i que en la, quan es va dur a terme l'estudi sobre com s'encaixava els, els seus usos del català amb el multilingüisme, doncs vivien en un banc d'una àrea de transports públic a les afores d'Igualada. Molt bé. Eh, en el moment en què es va dur a terme la recerca, doncs eh, estava participant en el grup de recerca CIEN, Comunicació Intercultural i Estratègies de Negociació de la Universitat Autònoma, i érem, en aquell moment, això, vaig acabar la recerca, els resultats i d'observar els informants, al el el desembre del 2015, l'any passat. Llavors, en aquell moment, l'equip era de l'autònoma era de cinc persones. Avui tindreu oportunitat de sentir tres ponències més, em sembla. El que passa que vam fer com quatre branques d'investigació i jo us presento molt breument la que va sobre immigració. I també comptàvem en aquell moment amb tres persones de, amb un equip internacional, de gent del Canadà, de Freiburg i de Luxemburg. Bé, llavors, on s'emmarca la recerca? dins d'un projecte del Ministeri titulat Multilingüisme i Mobilitat, Pràctiques Lingüístiques i Construccions d'Identitat. La construcció de la identitat. Jo, al centrar-me en immigració, el que vaig fer va ser focalitzar, per una banda, en els processos polític-econòmics eh, macro, diguéssim, i les transformacions socioculturals derivades de, la, de les dinàmiques de la globalització, i m'interessaven dos aspectes concrets. Per una banda, les, el, que, el que en Pénicoq anomena les multilingües franques, en les quals trobem la confluència de diferents marcs comunicatius, eh, diferents pràctiques de literacitat, eh, usos a l'hora de llengües locals i globals, elòctones i autòctones, en les, eh, a través de les quals avui s'organitzen les poblacions migrades. És a dir, per una banda m'interessava aquests tipus de multilingüisme de la immigració i per l'altra banda, com teniu aquí, les, eh, les identitats que he anomenat translocals, eh, que són més híbrides, potser eh, postnacionals, mobilitzades també eh, per les persones migrades, que van més enllà dels marcs de ciutadania de les nacions-estats, i que problematitza una mica aquestes dicotomies blanc-negre, ric-pobre, nord-sud, desenvolupat-no desenvolupat, eh, amb sostre sense sostre, etc. Bé, llavors ja molt breument acabo el marc teòric, eh, resumint una mica cap on vaig portar eh el projecte del ministeri, doncs s'ens torna a penjar, no pot ser. A veure, a veure i si surt un, sí. Aquí. No, A veure? No, també he passat sense pantalla completa. Ho ho Mira. Ah. Ui, ho tenies, eh? Aquí. Ja està. Solucionat. De fet, com que sempre m'enrotllo massa i he només 10 diapositives, així que anirem de mà. De moment vas bé de temps. Molt bé. Doncs les, tre les tres branques, diguéssim, les tres potes del marc teòric, bàsicament eren uh, les transformacions socials macros i com aquestes informacions uh, exercint una influència en el transnacionalisme, que és la vida transnacional d'aquestes poblacions migrades, per una banda, i les pràctiques multilingües, en català, i les diferents multiliteracitats que aquestes persones migrades mobilitzaven en el banc d'Igualada. Metodologia, una breu pinzellada, sempre m'agrada explicar una mica com es va arribar al banc, no?, Eh, partim de la sociolingüística crítica de base etnogràfica, que es basa en un treball de camp més o menys intens i de, i de certa durada. En aquest cas va ser juliol 2012 i a diari fins al novembre 2014 i després intermitentment, tres dies a la setmana, eh, allà al banc. I sempre mirant de relacionar-ho, ara parlo del grup de recerca fins que hi vaig poder participar el 2015, amb recerca-acció o recerca-observació participant. En aquest cas, com que ens interessava això de més enllà de l'estat nació, el que vam fer va ser etnografies de, eh, multi, de multilocalitat, per exemple, de resseguir cap on anaven els informants per Igualada, o etnografies de xarxa, de seguir una xarxa de persones migrades, per exemple. Eh, que van més enllà d'una institució o d'un espai físic eh, tancat o que van més, més enllà de dir, eh, estat espanyol. Bé, i les dades eh, incluïn gravacions en àudio i en vídeo d'entrevistes, en el meu cas, eh, no estructurades, informals, eh, gravades així, com diu el, el Kusenberg, on the go, eh, passant-nos la, la gravadora. També hi incloem narratives de trajectòries personals de vida de, trans, de vida transnacional, etc, trajectòries de feina, de mobilitat, etc i interaccions espontànies entre les persones, entre les persones migrades, per exemple els ganesos amb els pakistanesos, els ganesos amb els senegalesos en el banc i amb poblacions locals també, amb l'home de l'estació, amb l'home amb, amb, amb el que portava l'autobús, etc amb consentiment informat en veu pels que, pels que no estaven escolaritzats i amb el permís del Comitè d'Ètica de l'Autònoma. I bé, també ho vam barrejar, amb, que, de fet, com feu vosaltres, també amb dades demolingüístiques, documents oficials, etc. I m'interessa destacar que també ens interessaven molt els tipus de missatges de text que s'enviaven entre ells, perquè pots veure molt bé les pràctiques de multilacidació literacitat, etc. Fotografies, els escrits que feien ells a mà, etc. I bé, com us comentava, vam tenir dins d'aquest projecte quatre branques diferents avui d'investigació, quatre línies. Avui en sentireu tres més. Jo em centro només en la d'immigració, en les poblacions migrades, indocumentades i sense sostre. Llavors, ara us donaré quatre pinzellades més i després tres aspectes dels resultats que m'agradaria destacar. Bé, per començar, doncs era una etnografia de xarxa de tres eh, homes d'origen ganès, que entre ells es, feia, es deien que eren paisanos, eh, que venien de Gana, estava, eh, tenien uns 40 anys eh, de mitjana, eren d'un poble molt petit i de dues ciutats grans de Brongajafo, que és la segona província més gran i més rica de Gana, eh, Àfrica i que havien arribat a l'estat espanyol perquè volien accedir al sud d'Europa el 2000 i després havien pogut tenir accés a Catalunya, eh, trajectòries bastant complexes, a partir del 2004, que és on es van conèixer. Llavors, en, en allà van, van passar de l'agricultura del sud de l'estat espanyol a treballar a la indústria d'Igualada i llavors, a partir del 2018, quan van tancar les teneries, etc., doncs es van trobar em, això que us comentava, sense feina no van poder pagar més el pis i així i es van conèixer en el banc en aquest, en aquest espai, en el banc d'Igualada parlaven entre ells a xantí com a, com a ah, anava a dir llengua franca com a llengua franca, anglès perquè tots havien estat escolaritzats de fet hi havia una persona que treballava en el sector dels cocos abans de marxar un professor d'anglès abans de marxar de gana Um, i l'altre un, un comptable abans de marxar de gana. Per tant, tots havien passat per l'escola, sabien la, la, llengua colonial, l'anglès, i, evidentment, tenien un mental molt més ample de llengües africanes, com, per exemple, la Kia, parlaven perfectament el castellà i tenien cert domini de l'àrab estàndard modern i, i del català. Malgrat que després, quan us ensenyi els tres blocs de, de dades que us voldria ensenyar, mm, insistien en què? Jo no el parlo, jo no el parlo. Bé, els tres espais que vam observar en el banc, l'estació, el pàrquing de davant, etc. Llavors, passo ja directament als resultats. Hi havia tres aspectes que ens interessaven. El primer és sobre les seves mobilitats i sobre com, eh, com s'incorporen a la societat eh, i en quins espais a la societat d'acollida, en aquest cas a Igualada. Per tant, eh, ens interessava en primer lloc els espais alternatius eh, informals de socialització intra i intergrupal. Eh, vam agafar el mapa i llavors al seguir-los a través del banc, doncs una mica això és perquè tingueu la idea d'on de, de, de on volíem arribar, eh? de on es creen els seus espais de socialització, on trobem aquest encaix de l'ús del català amb les seves llengües, etc. Doncs bé, això ens va portar una mica més més a prop dels seus llocs de socialització. Tenim, per exemple, el banc, el parc i l'estació, dos temples religiosos, que jo no sabia que existien, que era una, una mesquita, i després un centre de, de testimonis de jovent per poblacions africanes improvisat, quatre empreses de treball temporal, que eren les que els escrivien els currículums en català, l'ONG, on podien tenir accés a, a menjar, a roba, a dutxa, etc. Llavors, això, bàsicament... Ens va, ens va apropar més a la realitat de quins són els espais rellevants per ells. Perquè, de fet, si ho veieu, el que és centre i perifèria de la ciutat no té res a veure amb que les societats migrades que s'incorporen, ja fent 4 anys que vivim aquí, eh, veuen que és el seu centre i, i el seu lloc de socialització. Molt bé. El segon bloc de recerca és el, el segon bloc de resultats que us volia... El primer és sobre mobilitats i socialització. El segon va sobre identitats translocals fluïdes, èmiques en el sentit de que vam agafar les categories socials identitàries que ells mateixos mobilitzaven i feien servir. Llavors això ens va portar per un cantó, jo volia entendre, clar, no, no, no en tenia res, van, eh, sobre, sobre eh, les etiquetes socials que feien servir i les, i les afinitats en parlar d'identitat. Eh, identitat en termes de gènere, religió, origen, eh, trets etnolingüístics, etc. I primer tots eh, feien servir en anglès, per exemple, we Africans, we the blacks. Després, una mica més clar que hi havia el um, we Ghanaians, And they Nigerians. Dius, aquí ja hi ha alguna cosa, més cristians, més musulmans, no? i el, el, fer servir aquesta metodologia crec que m'hi va costar una mica més també per entendre el per què parlaven amb certes llengües amb quines sí i amb quines no i finalment entendre encara una mica més doncs, les, relacions eh, les relacions socials de rivalitats i afinitats entre ells a través de les etiquetes identitàries que feien servir. Per exemple, entre ells es presentaven, com us he dit, com a paisanos, però després tenien unes palestres eh, perquè hi havia un del Barça, un del Madrid, un de... No, això és, prou, és, és veritat, però anava a dir... N'hi havia un que, que anava, eh, practic, eh, anava a la mesquita, va, es va passar tot l'estiu a la mesquita, els altres dos eren eh, cristians no practicants, eh, llavors un podia fumar l'altre no, un podia veure l'altre no, etc i començaves a gratar una mica, coses de classe social, etc. És a dir, bàsicament, la recerca també era per entendre més quines identitats i el per què feien servir unes llengües i no unes altres en funció de les identitats transnacionals en les quals eh, eh es mobilitzaven. I també per entendre, estava molt intrigada en com categoritzen a, a, les poblacions locals, com, els, com els veuen. Llavors, mm, van començar... Aquesta foto és, ens vam trobar amb el Pol, pseudònim, amb el Pol, que era una d'aquestes tres persones de gana, el dia que anàvem a votar en el referèndum del 9 de novembre, és el primer cop que podia votar la societat d'acollida, i... llavors, a partir d'aquí, simplement, la primera, la primera foto intenta eh, exemplificar categories entre persones migrades, categories identitàries entre persones migrades, i la segona l'he triat per parlar de les categories que les persones migrades atribueixen a les poblacions locals, van començar dient, per exemple, a les primeres entrevistes, you the Europeans, que jo pensa que diria, no ho sé, els you the Europeans you don't understand anything bla bla bla. Llavors teníem, doncs, europeus, també, eh, força, força, força sovint que los espanyoles, però Contràriament al que pensàvem, o potser una predisposició, el que vaig entendre al principi, també tenien molt clar que hi havia un grup, i ho deien en català, és a dir, fent servir l'anglès, el castellà i el català, de, i els catalans que avui van a votar, etc. I bé, l'últim, amb, amb el minut que em queda, l'últim espai, perdoneu, l'últim bloc de resultats, que és el número 3, que va sobre les pràctiques i les ideologies lingüístiques i com encaixa el seu multilingüisme en el català, em sap molt greu, només he pogut trobar, un, eh, només he pogut presentar, perquè si no sempre em passo del temps, una sola entrevista que crec que exemplifica diverses coses, on en podem fer una idea, si no en podem parlar la discussió. Bé, eh, això és l'entrevista que vaig fer a l'Alfred i al Benedito, estaven parlant de la seva experiència collint fruita a Lleida, on venim un, grup, un bon grup de gent avui, i llavors vaig aprofitar l'oportunitat perquè al principi no em volien parlar a mi en català i vaig aprofitar per preguntar, bueno, i el català? Llavors vaig dir, so, in Lleida they speak Catalan. I l'Alfred em dona la raó. Diu, yes! I passant-se al castellà, català, hablen català, en Lleida, català. I el Benedito li diu que sí, que català. I llavors l'Alfred a la línia 4 s'ho torna a pensar i diu, yes, em... Um, castellano también. Diu, ai, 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 que són bilingües, que haig de dir que són bilingües. I llavors jo repeteixo castellano català, l'Alfred Diez, yes. I llavors estava interessada en saber i a la feina que els hi parlen, perquè em va donar la sensació que quan feien servir paraules de la feina, eh, feien servir, mobilitzaven només etiquetes en castellà. I vaig copiar l'etiqueta que ve en la interacció que teníem abans, que era patron per dir eh, per als seus superiors en l'àmbit de la fruita. En llur patron, perquè intentava entendre i què us parla la persona que us havia contractat quan teníeu feina Lleida. En llur patron, i llavors l'Alfred va sortir, estic a la línia 8, they are, they are in Catalunya, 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 i no sabia com acabar-ho. I el Benedito li dona un cop de mà i diu, a province, it's a province. I llavors l'Alfred acaba dient, Catalunya, i en castellà diu, Barcelona, Lérida, després va dir Tarragona, four provinces, etcètera i crec que ho va fer demostrar una mica que tenia, intentant demostrar a la investigadora que tenia cert coneixement sociopolític i demogràfic de Catalunya. Amb tot això, on vull anar a parar? Eh, tres pinzellades dels resultats i ja està. El meu entendre, el que vam anar trobant al llarg d'aquests dos anys era que el castellà crec que el veien com a llengua de reterritorialització, o sí, la llengua que indexava integració, ciutadania, etc. I, de fet, la els, tal com havien de parlar de los papeles, millor estan parlant amb una barreja d'anglès i català i los papeles eren castellà, los papeles. Igual que el currículum, el patrón, eh, etc. I el català era com una llengua, no sé, li he, li he posat ara comodí, o de transició era per quan anaven a buscar roba, per exemple, a Càritas, que llavors sí que intentaven passar-se al català perquè veia que els hi donava més, més peu, però em va donar la sensació, per altres eh, gravacions que tenim, que no era la llengua, no, veien, no la veien com la llengua d'acollida. Per tant, eh, en aquest context tan específic, no, es, no esdevenen nous parlants habituals del català, eh, en aquests contextos d'extrema precarietat, i crec que tampoc se'ls dona espais de legitimació lingüística perquè puguin donar ales al català que, que tenen en enclavaments que ja estan fortament castellanitzats entre poblacions migrades. I bé, fins aquí arriba. Moltes gràcies.